Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Mallorca disposa d'una nova ràdio en català al 90.8 de l'FM i també per internet, que ja ha començat a emetre en proves. Ona Mediterrània és una nova emissora en català que podria començar les emissions regulars a l'abril, amb una graella composta per uns serveis informatius de qualitat, programes d'esports, entreteniment, música i molt més. Segons informen, després d'un any de campanya i de feina molt intensa, durant el qual han definit el projecte i la graella, els seus micros s'han obert amb un programa de Nadal, que precedirà a l'inici de la programació regular. Ona Mediterrània està constituïda per associació i ja compten amb més de 500 socis i amb un grup de treball cohesionat i permanent, un espai pels estudis i una graella de programació bàsica. També han llançat una nova campanya per aconseguir 1.500 socis més i així garantir la continuïtat de la ràdio. Després del tancament de Som Ràdio el 2003 i d'Ona Mallorca el 2012, aquesta emissora omplirà l'espai, ara pràcticament buit, de les emissions de ràdio en mallorquí i en llengua catalana a les Illes. Des de Ràdio Vilablareix, l'emissora que emet les 24 hores de música en català, els hi desitgem la seva consolidació i els majors èxits.